Un any més arriba el moment de fer la declaració de la renda i un dels aspectes que sempre resulta de l'interès dels contribuents catalans és saber amb exactitud a quines deduccions ens podem acollir. Us diré que són 12 i cadascuna d'elles té les seves especificacions concretes, que un gestor o gestora administrativa us podrà explicar en detall. Jo us les enumero per tal de que les tingueu identificades de cara a la vostra declaració de renda. En primer lloc, per naixement, adopció o acolliment d'un fill o filla. També per viudetat del contribuent, per lloguer de l'habitatge habitual en el cas de joves, aturats i discapacitats, per rehabilitació de l'habitatge habitual, també pel pagament d'interessos de préstecs per estudis de màster i de doctorat, per donacions a entitats que fomentin l'ús de la llengua catalana o l'occitana, també per donacions a entitats que fomentin la investigació, per donacions a determinades entitats en benefici del medi ambient, per inversió en entitats noves o de creació recent, per obligació de presentar la declaració de renda per tenir més d'un pagador, per lloguer de l'habitatge habitual per part de víctimes de violència masclista i, finalment, per inversió en societats cooperatives, agràries i d'habitatge. Evidentment, hi ha més deduccions d'àmbit estatal. El que cal tenir molt clar és que hi ha qüestions que poden marcar la diferència en el resultat final d'una declaració i que sovint no les tenim en compte. Tenir clares les deduccions i aplicar-les correctament pot suposar un estalvi important.